O sigui que la Kurumi està enamorada. Aquell noi és guapo, oi? En qualsevol cas, sortir amb dues noies alhora és imperdonable. Escolta'm, Kurumi, m'agrada saber el que sents per mi, però... No ho penso tolerar! Us odio a tots tres! Vaig cap al mar brillant i la samarreta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas ficar l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? No digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. O digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Kimagure Orange Road. La història de les fulles dels arbres. L'episodi infernal del primer amor de la Kurumi. Aquella història va començar ben entrada la nit. Què hi fas aquí a aquesta hora? Que t'has llevat per cruspir-te el que ha sobrat del sopar? És que no puc dormir, estic desvetllada. Que tu no pots dormir? Estàs malalta? Tens febre? Digues, No, només és que estic admirant la brillantor pura de les estrelles. T'arriba fins al fons del cor. No, espera't! La Kurumi diu unes coses tan cursis que el gat es vol suïcidar. Sí, és clar, això deu ser un malson. És tan romàntic. Com? Enamorada? Sí, segur que deu estar enamorada. Jo hi posaria la mà al foc. O sigui que la meva germana... Amb els símptomes que has explicat només pot ser això, oi? Segurament. Suposo que deu ser molt dur per un germà gran. Com? Oh, no, i ara? Ara que hi penso, últimament la Madoka també està una mica estranya. Que potser també estàs enamorada, tu. Hikaru! Ei, maco! És que l'amor fa que les dones siguem més romàntiques. I a hores d'ara ja et deus haver adonat que m'he convertit en una noia molt i molt romàntica. La Yukawa enamorada? O sigui que la Kurumi està enamorada. Atenció! Preparats? Costa de creure això de la Kurumi. I qui deu ser ell? Ei, Kasuga! Has de firmar una cosa! Em pots fer el favor de no acostar-te tant? És fastigós, no pot ser ell.
Una altra vegada amb la firma? Per què la vols? Doncs resulta que vull organitzar un nou equip de gimnàstica rítmica femenina. I la idea és que jo, en Seiji Komatsu, en sigui l'entrenador. Fes-me una firma, sisplau. T'aconsello que quan parlis amb algú procuris mirar-lo a la cara, entesos? Imagina't com seria. Has millorat, però encara no està prou bé. Mira, t'has de posar així. Que t'ha rentat els cabells aquest matí. Fas tan bona olor. Quines coses que diu entrenador. Això és massa! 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 Ho tinc clar, tu no ets. Aviam, si no és en Komatsu... En vols? Eh? Si no t'agrada, anem a un altre lloc. Doncs no te'n dono. Ei, noies, voleu un tros d'entrepà de llom? Segur que aquest tampoc ho és. 1, 2, 1... En Yusaku? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1... Sembla molt poc probable. 1, 2... Ostres, quina passada! Què hi fas perdent el temps? I has anat a buscar-me el cafè amb llet? Esclar que sí, i he anat de seguida, tal com m'has demanat. Que vols que ens el prenguem plegats? Un moment! Entrenador! Som al mig d'un entrenament. Para de jugar i porta'm això. Yusaku! Entrenador, em sap greu. Princesa Hikaru, aquí em tens com un clau. T'he portat el que m'has demanat. A mi em sembla que no. Què caram és això? T'havia demanat un cafè amb llet. Sí, ja ho sé, és que no em quedava i he pensat que un suc de fruita seria igual de bo. Doncs has de saber que no suporto la gent tan incompetent com tu. No és pas culpa meva que no n'hi hagués. No, aquest tampoc pot ser. Però qui coi deu ser? Endavant! Ei, passa-me-la! Va, aquí, Hayami! Aquí! Va! Va, correu! Vinga, presa, sol! Esclar, ha de ser ell. I com a germà gran, què representa què he de fer? Ah! Sí que xuta fort, sí! Gràcies. Ara ja no hi ha cap dubte que la Kurumi està enamorada. Ja sé qui és. És l'estrella de l'equip de futbol, juga de davanter i es diu Jun Hayami. Sí? Es veu que té molt d'èxit amb les noies. Totes li van al darrere. Hayami? Què passa? Que el coneixes? Per la Madoka Yukawa. Doncs, he sentit a parlar d'ell. Esclar, totes les noies saben qui és. En Jun Hayami. D'en Jun Hayami. A tu què et sembla? El què? Tota aquesta història, que la Kurumi estigui enamorada. Trobes que, com a germà gran, hi hauria de fer alguna cosa? Ui, és ell! Ayukawa. Hola.
Perdona que no t'hagi contestat la carta. No passa res. És veritat que te'n vas de la ciutat? Sí, per la feina del meu pare. Marxem aquest diumenge. Per això t'he escrit. No me'n volia anar sense haver-te expressat els meus sentiments. Des de fa molt de temps he sentit per tu, a més d'una profunda admiració, a Yukawa. D'això. A Yukawa. Ah, n'ets tu, digues. Doncs, mira, et volia preguntar. Sí? Doncs que si un noi més jove que tu... D'això. Ens has vist, no? Aquell noi és guapo, oi? Ah! No m'estranya que tingui tant d'èxit amb les noies. No opines el mateix? Que et passa alguna cosa? Que és estrany. Normalment... M'encanta xuclar el rovell dels ous ferrats. És el que acostumes a dir. Ja me'n vaig! Adéu, que vagi bé. Això espero. Gràcies. Què és el que ha d'anar bé? On va? Ha quedat amb en Hayami. Té una cita. Que té una cita amb aquell tio? Sí, i està molt il·lusionada perquè li ha demanat ell. Afanya-t'hi, Manami! Ja estic. Espera't un moment. Com s'atreveix a convidar la Kurumi a sortir quan dius que ja hi ha una altra noia que li agrada? És un desgraciat. Exacte! És una bona definició! Mira'm, què et sembla? Caram! Es nota que sou bessones. Ets igual que la Kurumi. Passi el que passi, aquest porc d'en Hayami no se'n sortirà. Amb aquest aspecte m'encarregaré de treure-li la veritat. Et deixaré fer. En qualsevol cas, sortir amb dues noies alhora és imperdonable. Cobri. Ei, humà! Ushiko! Per què precisament tu t'havies de dir Ushiko? I resulta que al meu germà li agraden dues noies. Suposo que et deuen avorrir aquestes històries. No, i ara, de cap manera. Sí, A més, com més serem, més riurem, raó. oi? Això que dius de les dues noies és imperdonable. El que passa és que el meu germà és molt indecis. Tot i que a mi em sembla que, de fet, només n'hi agrada una de debò. I a tu, quina et sembla que és la que li agrada? És que això és... Això és un secret professional del meu germà. Un secret professional? Pare, ja n'hi ha prou, Hayami. Au, va, Kurumi, no siguis així. Sigues sincer d'una vegada. A tu t'agrada algú altre, oi que sí? Que et trobes bé, Kyosuke? Sí, però ja hem assajat prou. Ara és el moment. Corre! Sí. Hayami! Que ràpida! Mira, em sembla que hem de parlar. Perdona, se m'han anat per l'altre canó.
Escolta, Hayami, Hayami... A tu t'agraden les taronges? Què? D'això, t'ho dic perquè és que resulta que a mi m'encanten. Aquestes patates són les meves. Ostres, em sap greu. No sé què em passa, que ximpleta que sóc. Ja t'he dit que no em vull. Au, vinga, sé molt bé que t'encanta. A més, guaita tot el que he demanat. És l'especialitat de la casa, l'hamburguesa super ultra especial. Però com vols que em mengi tot això, jo? A poc, a poc. Mira, ara no tinc temps per les teves poques soltades, entesos? Tranquil·la, no diguis això i menja-te'n una miqueta, eh? Au, corre! Em sap molt de greu, de debò. No t'hi amoïnis, no és res. Ostres, perdona'm, ara mateix t'acuso, No pateixis, ho faig molt bé, això de fer anar l'agulla. Perdó. Això ja està. Em sap molt de greu tot el que t'he fet. D'acord, està bé. Tu vols que t'ajudi amb això, no? Apa, ja està. Ja t'he ajudat. Que vagi de gust. Kurumi! Ja sóc aquí. Perdona que hagi trigat tant. Kurumi, ets Què? força imprevisible. Per què? Mira que embolicar-se amb aquest paio, la Yukawa. Ui, és tan emocionant l'escena en què li declara el seu amor. Sí, és Em veritat. sembla que tornaré per veure'l amb en Kasuga. I potser ens passarà com a la pel·lícula i la nostra declaració d'amor també serà com un somni. Ja veig que n'estàs moltíssim d'en Kasuga, oi? Ai, vinga, no ho diguis, això que em fa vergonya. Té, et porto un regalet. Caram! Ho vaig brodar ahir mateix i no m'ha quedat gaire bé. Però tot i així m'hi vaig estar moltes hores. És que sóc una negada amb l'agulla. Escolta'm, Kurumi, Sí? m'agrada que em diguis el que sents per mi, però... Hi ha una cosa que hauries de saber. Maco! Què hi fas aquí, ajupit i tot sol? T'estimo! Yukawa. Em sap molt de greu. Mira, és normal que estiguis empipada, però... Com? No estàs empipada? Jo? Oh, que la Kurumi plora! Aquest paio és un poca vergonya. No ho penso tolerar! Ara veuràs. Qui ets? Què passa? Sóc el germà de la Kurumi. T'has burlat de la meva germana! Ai! Però Kasuga! T'has fet mal? Recoll! Coll de farsant, ara rebràs! En vols més? Au, vinga, para, sisplau. Però què fas? I tu m'ho preguntes? Ja has vist com és en realitat aquest paio, no? No, espera't un moment, ho has entès tot a l'inrevés. En Hayami em va explicar que aquesta nit se n'anava de la ciutat i per això li vaig demanar que sortís amb la Kurumi.
Yosuke, Madoka i Hayami, no teniu ni idea del que sento, però heu fet el que us ha semblat. Us ho diu, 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 a tots tres! Kurumi. Kurumi, que us fa res explicar-me què passa. Finalment, la Kurumi no ha vingut. No. Perdona'm per haver-te demanat que fessis una bestiesa. D'aquesta manera ha sigut un cop encara més fort per la Kurumi, oi? Mira, Ayukawa, t'aconsello que no et preocupis tant pels altres i tinguis més cura del teu propi cor. Ho dic perquè t'agrada algú, oi? És veritat, això? N'estàs d'algú? I la persona en qüestió sap prou bé qui és. Com? Òndia, doncs jo també vull saber qui és aquesta persona, que potser és algú que conec. És que no... Au, va, sisplau, m'ho has de dir. El cas és que... Ei! Hayami! M'ha costat molt convèncer la Kurumi perquè vingués. Em sap molt de greu el que ha passat abans. M'he ficat de peus a la galleda. Home, tampoc no calen tantes disculpes. Jo et demano perdó per allò del migdia. Soc la germana bessona de la Kurumi i m'he fet passar per ella durant una estona. Perdona, és que estava tan amoïnada per la Kurumi que... Ara sí que em deixes parat. Falto jo. Em sap greu tot el que he dit abans. Estava molt enfadada i no sabia el que em deia. No passa res. Veig que estàs envoltada de gent que fica el nas on no els hi demanen. Però ho fan perquè es preocupen per tu. Em fas molta enveja. Moltes gràcies. Quin pal! Ara sí que no tinc gens de ganes d'anar-me'n. Gràcies per la tovallola. La faré servir molt sovint. Adéu, nois, que vagi bé! Kurumi, quan m'hagi instal·lat, t'escriuré! Pobra Kurumi. Ha sigut un comiat molt romàntic, oi? Sí, doncs... I per cert, he sabut una cosa. Pel que diu en Hayami, es veu que a la Madoka li agrada algú. Què? L'estiu va començar a sentir-se trist i sommirava tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, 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 amor de foc. Aquella nit, el nostre últim passeig, et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó, tu em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat. No vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard. Però no vaig sentir el telèfon i eres tu, amor meu. Quan arriba l'estiu va començar a sentir-se trist sense mirada tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcirà l'hivern, crema, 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 amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou, prou, prou.